Enrere! Tothom enrere! Potser és una bomba camuflada. Us presentem en Marco Macaco. En Marco és un poli de platja que ho té tot controlat. Tot bé. I farà el que sigui per la Lolo. Marco, estira els braços! Vai fer ampolles! Ho sento. És genial, Lulu. Sí? Però hi ha una cosa que no tenia prevista. Genial, president! Sap com el Carlo ha aixecat un gran edifici al mig de la nostra platja? No et preocupis ara per aquests detalls. Esclar que vull que actuïs al casino d'en Carlo! Vindràs a veure el show, oi? Adéu, Marco. No trobes que en Carlo és molt Què? maco, Marco? Molt aviat, la vida d'en Marco canviarà per sempre. He descobert que en Carlo és un malvat dolent! Aquest casino és un robot gegant! Hi ha una cosa que va molt malament! En Marco devia tenir raó! Les coses no poden anar pitjor. Per tant, he de tornar a l'illa i salvar-la d'ell. Marco! I lluitem per l'honor de les futures escoles! Marco Macaco i els primats del Carib. Perdona, jo he pitjat el botó sense voler. Quina gràcia. Sí. Ai, ho he tornat a fer.